una emotiva abraçada. Marc, el gol més important de la teva vida. Sí, està clar. Havíeu patit moltíssim, 0-0 en el partit d'anada, l'Eibar ha perdonat moltíssimes ocasions i el teu gol ha servit per donar aquesta empenta definitiva per aconseguir un ascens que tota aquesta gent esperava des de feia tant de temps. S'ho mereixen, mira com està tothom, s'ho mereix tothom. A gaudir, sense paraules gairebé, en Marc Fernández, veiem l'abraçada, veiem David de Navas, el porter del Sabadell plorant com un nen, el que s'ha guanyat el camp com un home. Sí senyor, envoltat David de Navas de gent. Increïble el que estem vivint en directe a Ipurua. Són les imatges de l'alegria. Aquí tenen el porter David de Navas al costat de l'Àlex. David, has fet potser el partit de la teva vida. No se puede describir, ya estuve años pasando por ello y en un partido muy difícil lo que hemos conseguido, pregúntaselo a esa gente, te lo dirá mejor que yo. Vas arribar amb el Sabadell a tercera divisió, arribes amb el Sabadell ara a pujar-lo a segona. Què és el que sent un jugador que sent tant els colors com tu? No sé, yo pienso que todos los que están aquí se lo merecen, tanto los que están aquí como los que están en Sabadell. Va por todos, señores, y tengo un especial recuerdo para un amigo que desgraciadamente no puede estar, como es Miguel Quereda, lleva aquí en la camiseta, que nos ha acompañado todo el playoff desde el cielo, y me alegro un montón por él. Molt bé, gràcies. Fuerte, gracias. Companys, pell de gallina. I tant que sí. El record també per Miguel Quereda, que des d'allà on sigui estarà disfrutant el nostre company amb aquest ascens del Centre d'Esports Sabadell, del qual Jordi Gonzalvo també hem de fer una valoració històrica, perquè avui ha fet història el Centre d'Esports Sabadell, pujant de categoria, ara a mantenir-s'hi. Per descomptat, perquè aquesta setmana, entre comentaris i mails amb la gent de Sabadell que ens hem enviat, doncs avisant de la pressió del públic aquí a Eibar, però a mi m'han respost, l'equip treballa molt bé a fora i és veritat, l'equip té molta més solvència potser a fora que a casa, juga molt més tranquil, i aquesta confiança s'ha transmès durant tota la setmana a tota la gent de Sabadell, i sobretot als jugadors, realment. Ha sigut un bon premi, sobretot la segona part, molt ben gestionada per Sabadell. Hem patit moltíssim, la veritat és que estàvem tremolant, pensant que alguna tonteria, alguna jugada tonta es pogués anar a Norris a l'ascens, però realment s'han fet tots els mèrits i han sigut, en quant a concepte futbolístic, superior a l'Eibar. I això que s'està vivint aquí ara mateix és indescriptible. Les imatges parlen per si soles perquè estem veient una emoció, una alegria entre tots els jugadors que és del tot indescriptible. Veiem Juvenal, un home que avui s'ha perdut el partit per culpa d'una lesió. Juvenal. Mira la felicitació que rep ara mateix. Del Carles Fiter, el company de RAC1. Del Carles Fiter, el company de RAC1. Dels més fervorosos del Centre d'Esports. Juvenal, heu patit moltíssim, tu sobretot des de la graderia amb els teus companys, però això ara ja és història. Ara el Sabadell ha gaudit de la categoria. La veritat és que teníem clar que patiríem, però bueno, això és el Sabadell. Fins a l'últim minut, fins a l'últim segon, però al final, mira, tot aquest patiment ha valgut la pena. Hem fotut un any de l'hòstia, hem treballat el que no se sap i la recompensa està aquí. Podia haver sigut que sí i podia haver sigut que no, però mira, això val la pena. Tot l'esforç de tot l'any val la pena només per això. Molt bé, gràcies. Se'n va Juvenal, un home sortit del planter del Sabadell, que després va passar molts anys pel planter de l'Espanyol, però que és un home de la casa, que sent els colors i que aprofita aquest moment per assaborir-lo intensament. Això és una autèntica bogeria, tothom aquí celebrant-ho. Ara els serveis de seguretat miren d'establir una mena de cordó entre els seguidors i els jugadors. Tenim aquí un amic que ens està dient cosetes a cau d'orella. Ara podem passar al cercle. Fito, felicitats. Muchas gracias. Esto no se puede, no se puede ni en decir en palabras. La verdad que estoy muy emocionado y míralo, esto es increíble, increíble. Molt bé, gràcies.
Fito Miranda, Eloi de la Verneda, aquí veiem també una rotllana, fins i tot Oriol, el porter suplent, el porter lesionat. Aquí veiem un jugador amb calçotets, això és una autèntica festa. Això és una festa. Mira, podem parlar amb Robles. Lean, tu ets un jugador amb molta experiència. Havies viscut mai alguna cosa com aquesta? Havies patit tant per aconseguir un objectiu? Bueno, la verdad que no, pero ha valido la pena porque yo con el 0-1 nos hemos como un poco relajado, lo hemos visto muy fácil y al final nos ha costado sufrir muchísimo. Creo que han tenido ocasiones que no han podido marcar, pero mira, al final hemos conseguido el ascenso que nos lo hemos merecido. Això és una autèntica festa. La verdad que sí, que mira, no han podido venir más, pero venir mucha más gente y la verdad que mucha alegría para ellos, mucha felicidad para todos. Gràcies. Perfecte, l'Àlex Pareja recollint totes les opinions dels jugadors enmig de la festa, enmig d'aquesta festa. Diria que no hi és Lluís Carreras, fora d'aquest cordó, amb més tranquil·litat. Veig a Xavi Roca, el nou secretari tècnic del Centre d'Esports Sabadell, abraçat fa uns instants amb Rafa Gálvez, el delegat del conjunt sabadellenc, també Roger Garcia, però Lluís Carreras, que imagino que ho està celebrant probablement dintre del vestidor, en la intimitat, i on suposo que també hi deu ser el president, el senyor Joan Soteres, que no el veiem sobre la gespa. Evidentment, suposo que tampoc és la tasca d'un president saltar la gespa, i aquí els aficionats del Centre d'Esports. I també deixem fer un comentari, que és que la munió de gent que hi ha al damunt de la gespa en gran mesura són aficionats de l'Eibar, que han encaixat molt bé la derrota, que han vingut fins a aquesta zona sense cap ànim de molestar ningú ni de buscar cap mena de brega, sinó que han estat aquí al costat consolant els seus jugadors. Els seguidors del Sabadell també, de forma totalment esportiva, ho estan celebrant des de la zona acotada a la graderia. Pocs o pràcticament cap ha pogut saltar a la gespa, per tant s'està celebrant tot de forma més que civilitzada. Això és una autèntica festa al Sabadell a segona divisió. Ara hi haurà un estiu amb feina i no s'ha acabat la temporada, perquè ara tocarà jugar per assolir el campionat, és a dir, per poder ser campió de segona B amb el guanyador, amb l'altre equip que pugi de l'altra eliminatòria. Mira aquí Joaquín fent unes manoletines aquí davant de l'afició, totalment embogit. Tenim al costat l'Alberto Manga. Alberto, has patit moltíssim, has vist els dos partits des de la graderia, però un jugador com tu, encara que siguis veterà, per això es pateix moltíssim. Veterà no, tio. És del 80. Fins als 40, xaval. És del 80, que ho sé. Sí, la veritat, molta alegria, ens ho mereixíem, hem fet una gran temporada, me n'alegro pels companys, són collonuts, i me n'alegro sobretot per l'afició, per aquesta afició s'ho mereixia. A disfrutar, a gaudir, i res, ara a celebrar-ho amb una gran festa. Gràcies. I a jugar molts anys. Gràcies, nano. I la festa que seguirà Sabadell demà, això ho hem d'anunciar. Demà a les 7 de la tarda, rua pels carrers de Sabadell. Apuntin-s'ho, a les 7 de la tarda, sortida de la nova Creu Alta amb autobús fins al centre, cap a l'Ajuntament, visita al consistori de la ciutat, i cap a 8:45 els jugadors del Centre d'Esports Sabadell al balcó de l'Ajuntament per celebrar-ho amb tota l'afició, amb tota la ciutat. Aquí tenen aquests 250 que han vingut, que han fet el viatge, i tant que valia la pena venir fins a Ipurua, venir fins a Eibar per veure aquest moment històric. Molts d'aquests que ho han viscut avui ho explicaran d'aquí uns anys. Jo vaig ser a Ipurua, nosaltres també. Àlex, Jordi, podrem dir, hem estat a Ipurua, ho hem narrat en directe, aquest moment tan important pel futbol català. El quart equip, perquè jo conto que el Nàstic també se salvarà, el quart equip, i veurem si el cinquè, perquè demà també juga el Badalona per remuntar a casa el resultat advers davant del Leganés. I aquí tenim Lluís Carreras. Sí, aquí tenim Lluís Carreras, que se'n va un momentet. Tenim aquí, mira, ara Lluís Carreras i Joan Soteres, els dos homes que faltaven en aquesta festa. Quina imatge aquesta abraçada, en directe, president i entrenador, plorant d'alegria. Aquí s'estan dient coses molt emotives. Mirem aviam si podem parlar amb el president o bé amb l'entrenador. Les llàgrimes del president. El president crec que ara mateix no sé si tindrà gaire opció de parlar, perquè les llàgrimes, la veritat és que l'envaeix l'emoció, no és per menys. Gran tasca també de Joan Soteres al capdavant del Centre d'Esports Sabadell. Tota la ciutat, l'equip, l'afició, la directiva al capdavant es mereixien aquesta festa. No va poder ser fa 2 anys a Irún, molt a prop d'aquí, tot just a una 60 de quilòmetres d'aquí, però aquesta vegada sí. I ara aquí amb un home que ha demostrat tenir uns nervis d'acer inoxidable. Lluís, mira, ara
Lluís, tota la banqueta, digue'm com tu fas, tota la banqueta patint com bèsties, i tu semblaves almenys l'home més tranquil del món. Com es porta això? No, home, la processó va per dins. He de donar exemple als meus jugadors, tant els que estan a dintre com els de fora, i a vegades en el públic també, de que sí, el futbol és molt intens, però sempre hi ha moments per tot, no? Confio molt, o he confiat molt en els meus jugadors. Estava tranquil perquè veia que a mesura que anàvem passant els minuts, érem el Sabadell que vam dir el primer dia, no? Un Sabadell, un conjunt, un Sabadell que intenta jugar, un Sabadell aguerrit, un Sabadell molt unit, i els jugadors em donen tranquil·litat. Em vas dir ara fa una setmana, somiarem, i ara el somni ja és una realitat. Sí, qui ho hagués dit al principi, no? Però ens ha costat moltíssim. Recordo que vam ser els primers que ens van classificar com a primers de grup i vam tenir matemàticament el primer lloc i també hem sigut els primers que hem ascendit. No crec en supersticions ni en petits detalls, però bueno, tot suma i sobretot l'esforç dels jugadors que en un partit molt complicat, davant d'un rival molt complicat, han donat la cara. No sé si és moment ara de preguntar-te per continuïtats. Perdona? No sé si és moment ara de preguntar-te per la teva continuïtat. Jo crec que és moment per celebrar, independentment que estigui jo o no. El Sabadell comença a estar on mereix que està, ens hem de sentar, siguin qui sigui, a segona divisió, i a partir d'aquí poder anar mirant amunt, però no mirar el més enllà. Temporada a temporada. Ens queden 2 partits encara. Vinga, moltes felicitats. Gràcies. Lluís Carreras, un home amb uns nervis d'acer. No sé si, Alexi, el president continua per aquí. La veritat és que seria interessant poder valorar les opinions del senyor Joan Soteras, el president del Centre d'Esports Sabadell. I aquí la festa, doncs, que mica en mica s'anirà traslladant cap al vestidor. Em sents, Lluís? I, en fi, hem viscut un moment històric, ens diuen que ho hem de deixar aquí. Hem viscut el moment històric de l'ascens del Sabadell. Moltíssimes gràcies, Jordi. Ha estat una temporada llarga amb final feliç.